El setè punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre el moment històric excepcional, presentada pel grup parlamentari de la Candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Té la paraula el senyor Joan Garriga. Gràcies, presidenta. Bona tarda, diputats i diputades. Hi ha coses que millor deixar-les clares des de bon principi, pensem nosaltres, perquè no puguin generar confusions ni possibles males interpretacions del que com a grup parlamentari de CUP, Crida Constituent, pensem és el nostre paper en aquest Parlament i concretament en aquesta legislatura. Són coses que ja hem desbrossat i hem explicat o hem intentat manifestar en cada un dels plens que hem anat fent, tant en el ple d'investidura com en el que el govern va presentar el seu organigrama. Per la CUP, Crida Constituent, no és aquesta una legislatura normal, ni pretenem ni volem que sigui així. Aspirem a fer d'aquesta legislatura excepcional i l'excepcionalitat la pretenem, la volem, pel seu caràcter de ser una legislatura de ruptures, de canvis, de transformacions, de reptes. Una legislatura que, a més, recuperi de forma clara allò que sempre haurien d'haver estat les institucions, un reflex clar de la voluntat popular, de la voluntat de la gent del carrer. Aquesta és per nosaltres la lectura que fem del 27 de setembre i de quina és la legislatura que se'n desprèn. I aquest caràcter d'excepcionalitat que li donem, que li volem nosaltres a la legislatura que hem iniciat, un cop més l'expressem des d'aquest faristol per motius que no depenen solament de les nostres voluntats, sinó també d'altres. I ho fem coneixedors que el temps, els dies transcorreguts des del dia de la investidura del president Puigdemont a la presidència de la Generalitat són pocs, molt pocs. De fet, segurament amb la intervenció d'avui no complim aquella formalitat dels primers 100 dies de govern o de deixar els 100 primers dies de govern. Però creiem que i pensem que és una idea generalitzada de tots els que formem aquest ple, que som coneixedors del vertigen en què es precipiten les coses en l'actual marc polític català i la necessitat que tenim de donar les respostes polítiques en el temps adequat. L'estat espanyol, expert i gran coneixedor no precisament del procés, però sí del com proceder, amb la brigada Aranzadi o sense, actua fort i actua. El dia a dia d'aquesta gent és la llei Mordassa, els CIES, els refugiats, els requeriments als nostres ajuntaments i els seus posicionaments davant la llei, davant el país, amb suport a aquest Parlament, i tot això no admet per nosaltres demora. I ens donen també, o ens indiquen, el tempo en què hem de saber donar la nostra resposta política. Els compromisos adquirits el 27 de setembre van donar un mandat i ens van situar les bases d'aquest sobre els pilars de la desconnexió de l'Estat, l'inici d'un procés constituent i les imprescindibles i mai suficients mesures de rescat social. I aquest mandat, aquest compromís, no el podem fer, creiem nosaltres, des del marc que ha significat el règim del 78. Ara que precisament es compleixen 30 anys del referèndum sobre la permanència o sortida de l'estat espanyol de l'OTAN, una votació que va donar un resultat en el marc estatal a favor de la permanència amb un 52,5%, però que a Catalunya va ser rebutjat per un 51%, i aquest rebutjament també es va imposar a Canàries, a Navarra i al País Basc. Aquella derrota va trencar de manera definitiva la transició espanyola de la dictadura franquista a la democràcia, i els moviments socials d'aleshores van veure frustrades les seves esperances de transformació i de ruptura amb el vell règim, i que esperaven que el nou sorgit de la transició del 78 prengués unes dimensions totalment diferents de com ha anat. Com bé algú ha escrit, la integració a l'OTAN es pot considerar, doncs, com l'enterrament definitiu de les esperances de les forces socials que havia lluitat per construir un model de democràcia més participatiu que permetés intervenir directament sobre qüestions de transcendència. Però aquella sortida de l'OTAN, que vam perdre, també va donar els seus fruits. S'havia aconseguit posar en el centre del debat de l'Estat els valors de la cultura de la pau,
l'objecció de consciència, la no violència, la desobediència civil, l'antimilitarisme, la solidaritat i la cooperació internacional. La prova d'això és que pocs anys després, molta d'aquella gent que va estar a les mobilitzacions de la campanya del referèndum creava entitats d'ajuda al desenvolupament, de solidaritat, de drets humans i de centres de pau o es vinculaven als moviments antiguerra que més endavant es mobilitzarien i de forma gruixuda en contra de les guerres del Golf, de l'antiga Jugoslàvia, Palestina, Afganistan, Iraq, Líbia i Síria, per desgràcia tantes. Moviments i organitzacions que han mantingut viva fins avui la reivindicació de construcció de la pau en un món més solidari i sense guerres. Moviments que avui creiem participen o pretenen participar i volen participar activament en el marc de construcció de la nova República Catalana i en el reconeixement d'aquesta sobre els valors defensats de pau, desobediència, antimilitarisme, solidaritat i cooperació internacional. Moviments que participen de maneres de fer i entendre la política molt diferent. Fa pocs dies, Marina Garcés, parlant de nova política, deia: parlar de nova política és, així, una categoria trampa que converteix en un producte caducable les lluites i els reptes de la transformació social actual. El que avui en diem nova política és un conglomerat encara molt indefinit de persones i d'estructures que venen de partits tradicionals amb cares, plataformes i sigles que fins fa poc no participaven en el sistema de partits. Més que una renovació ideològica i política, per a molts, la nova política significa sobretot una regeneració ètica d'un sistema estructuralment corromput a través dels procediments més oberts, transparents i personalment honestos. En aquest nivell, a curt termini, d'entendre la nova política, desperta un consens en el qual nosaltres, sense cap mena de dubte, en formem part. Ara bé, el problema comença quan es debat la capacitat real que tenim les noves formacions polítiques de transformar l'exercici de la política real. I és situant-se precisament en el bell mig d'aquest dilema on pensem que si el marc del règim del 78 no ens és vàlid per complir amb el mandat del 27 de setembre i el desplegament de la declaració del 9N, tampoc ho és el marc autonòmic i l'acceptació del deute. Reflexions de la companya, Eulàlia Reguant, apuntaven que d'aquí a poc, quan parlem de pressupostos i els focus tornin a estar en què fa o no fa el grup parlamentari de la CUP i la Crida Constituent en general, haurem de tenir clar que el marc polític i econòmic en el que ens movem, el capitalisme, és molt difícil, per no dir impossible, generar la transformació social, política i econòmica per la que treballem i ens mobilitzem. Però també cal deixar clar, deia ella, que la resignació no és la nostra opció política i que no acceptem ni acceptarem els marcs imposats. Per avançar cal treballar per aconseguir gestos inequívocs que permetin fer front a l'emergència social i poder constatar que les polítiques d'austeritat i privatitzacions són elements del passat. Gestos que plantegin la desobediència respecte a aquelles lleis amb origen a l'estat espanyol, àmpliament contestades tant en l'àmbit català com en l'àmbit de l'Estat, i gestos que en la construcció republicana visualitzin i demostrin un procés des de baix, on tots aquells col·lectius que des de fa anys treballen per fer efectives alternatives i sobiranies hi tinguin cabuda. Aquesta, per nosaltres, és la funció en aquests propers 16 mesos i en cap cas es tracta d'apuntalar governs o facilitar una imatge de normalitat, ja que res d'això que anem a fer per nosaltres és normal. Aquesta legislatura és excepcional i, com a tal, el Parlament i el Govern, pensem, han d'actuar. Ningú pot pretendre que les estabilitats en període d'excepció siguin les estabilitats de tota la vida, aquelles on allò més important és aparentar unitat d'acció o on les divergències i les diferències queden fora de l'hemicicle. Aquesta legislatura té un mandat i és això el que ens hem compromès a respectar, el mandat popular del 27 de setembre, ni més ni menys, que no és poc. L'excepcionalitat no entén de xantatges, no entén de polítiques autonomistes i no entén de polítiques que ofeguen a les classes populars d'aquest país. L'excepcionalitat entén de l'estabilitat necessària davant els embats que arribin de l'estat espanyol, dels poders fàctics de l'estat que ens neguen
sistemàticament a reconèixer els nostres drets. I és aquesta excepcionalitat de legislatura, aquest tempo acotat però urgent en la resposta, que voldríem veure situat al nostre govern. Moltes gràcies. Respon la consellera de la Presidència, senyora Neus Munté. Moltes gràcies, presidenta, vicepresident, consellers, diputats, diputades. Senyor diputat, en primer lloc vull agrair-li el to de la interpel·lació i també el seu contingut, que ens porta a la reflexió, però segur que a posicionar-nos de la mateixa manera que vostè començava el seu Parlament, deixant les coses ben clares i deixant també ben clar quin és el paper de cadascú. A mi em pertoca fer-ho, en aquest cas, en nom del govern, un govern que jo qualificaria també com excepcional, en tant que es tracta de suma de sensibilitats i d'ideologies diverses, però amb un mandat, amb un compromís molt i molt clar amb la ciutadania de Catalunya, però també de manera molt clara amb aquest Parlament. I és ben cert que venim d'unes eleccions excepcionals i per això aquesta etapa i aquest moment històric que estem vivint té també aquest caràcter d'excepcionalitat. Em refereixo que no es tracta d'unes eleccions més i que el resultat d'aquell 27 de setembre configura aquest Parlament, un Parlament per primera vegada amb majoria absoluta independentista, i això és un punt d'inflexió molt important en les coordenades que existien des de feia anys. Aquesta excepcionalitat ben segur que també és la que ha determinat aquesta suma aritmètica que ens dona aquesta majoria absoluta en aquest Parlament, conformada pels diputats i diputades de Junts pel Sí i també els de la CUP, procés constituent, en les quals no amaguem en cap cas les diferències o les divergències en molts aspectes, crec que absolutament legítimes, i no només legítimes, que és una obvietat, sinó també molt i molt sanes. I que estem preparats, i ho estem perquè la nostra voluntat ferma, inequívoca i inalterable és que puguem disposar en el període que ens hem marcat, aquest període de 18 mesos, que ara ja són 16, vostè deia no han transcorregut ni 100 dies des de la investidura del president de Catalunya, és així de cert, però en tot cas amb la voluntat de tenir el país preparat en aquest període de temps que és relativament curt, per tal de poder disposar d'un estat i d'un estat absolutament independent. Això vol dir definir un nou model de país, un model de país on necessàriament hem de parlar i hem d'abordar qüestions econòmiques, qüestions fiscals, també ambientals i socials. I amb aquesta voluntat de dir les coses pel seu nom i que no puguin ser malinterpretades, ratifico novament aquest objectiu del govern, que és clar, que és indefugible, que és nítid, que no és altre que és el d'aplicar i desenvolupar el programa de govern que va ser aprovat en la sessió d'investidura del president de Catalunya el passat 10 de gener, que implica seguir fil per randa el mandat democràtic que es va expressar a les eleccions del 27 de setembre. Crec que en aquest sentit ens uneixen moltes coses. Algunes vostè les ha esmentat en la seva intervenció, espero tenir temps en aquesta primera part de respondre-li, i en tot cas, si no, en la segona. Vostè sap perfectament que els dos grups parlamentaris que sumen aquesta majoria absoluta independentista anem junts, per exemple, a l'hora de recolzar la creació de les ponències conjuntes, de les lleis d'Hisenda, de protecció social, de règim jurídic, perquè entenem que són perfectament legítimes i que responen també en aquest mandat obtingut de les eleccions del 27 de setembre. Pel que fa a les discrepàncies o aquells aspectes que podem segurament tenir alguna divergència, no les amagaré, però en tot cas m'hi referiré si em permet després. Ha parlat vostè que aquesta excepcionalitat implica ruptura, implica canvis, implica transformacions i implica reptes. Crec que podem estar-hi també d'acord i que les institucions, i en aquest cas la principal, el Govern de Catalunya, però també el Parlament de Catalunya, han de ser clarament reflexe del canvi que s'ha produït en la societat i d'aquesta majoria que és política perquè abans ha estat social, de la que disposem
en aquests moments a Catalunya. I sí, aquesta expressió que vostè ha fet servir de vertigen, no negaré que l'hem sentit en algun moment, però és un vertigen des del ple convenciment i la plena responsabilitat que hem de poder portar aquest país a bon port i que hem de preparar-lo des de la seva arquitectura jurídica, legal, institucional, per tal de convertir-se en un estat independent dins de la Unió Europea. I vostè ha fet referència a tots aquells aspectes amb els que el govern de l'Estat actua o continua actuant. No hi ha cap política d'aquest govern, li asseguro, que tingui com a objectiu ni ofegar ni retallar absolutament a ningú. És més aviat aquest govern, com el conjunt de la societat catalana, que històricament ha estat ofegat i retallat en els seus drets i en les seves competències, les quals aquestes expressions, diguem-ne, del poder de l'Estat continuen produint-se dia rere dia. Ha fet vostè referència a la transició, parlava del règim del 78 i d'aquesta transició, jo diria mal anomenada, transició, en el benentès que segurament va estar mal tancada, va ser decebedora en molts aspectes, però vull creure que també ben intencionada en alguns altres. I no sempre coincidim a l'hora de parlar, no sempre coincidim amb els conceptes, parlant de transició. Vostès sovint opten per d'altres conceptes. Cap problema. Però jo crec que la gran diferència, i aquí potser sí que hi podem estar força d'acord, és que aquella transició no es va fer precisament amb la gent, ni es va fer de baix a dalt. Era l'època del atado y bien atado, i aquesta expressió, i sobretot tot el que d'ella se'n deriva, traspuava per tot arreu, a tots els nivells. I no hi havia, com sí que hi ha ara, una força que és imparable, que és lliure, que és la de la ciutadania. De fet, és la que ens ha portat fins aquí, ho sabem molt bé i ho hem de recordar cada dia, que ens demana allò que és plenament possible en qualsevol estat democràtic, que és l'adequació dels marcs legals, dels marcs jurídics, dels marcs polítics a la voluntat madura, seriosa i democràtica manifestada a les urnes per part del poble de Catalunya. Amb això vull dir que aquesta transició de la que a vegades parlem, aquesta transició nacional cap a l'estat independent, cap a la Catalunya independent, sí que té la virtut d'estar-se fent de baix a dalt i per part de molta i molta gent, i com deia, aquesta és la principal força i el principal motor per poder transformar les coses. Ha estat una majoria sòlida, democràtica, enormement plural, com ho és també aquest Parlament, deixi-m'ho afegir, com ho és també aquest govern, la que ens assenyala quin és aquest camí a seguir. I amb això no trec cap mena d'importància ni de valor a totes les persones i a tots els moviments als que vostè ara també hi feia referència, que van treballar i van treballar dur i des de la clandestinitat en aquella altra transició, en aquella primera transició, moviments que efectivament després es van anar reconduint i que sense els quals no explicaríem molt dels progressos socials i democràtics que hem pogut tenir en el nostre país i que ha pogut tenir també el conjunt d'Espanya. Vostè parlava d'aquesta nova política, una nova política que crec que ens interpel·la absolutament a tots, des de les formes, des de les maneres d'actuar, des de l'ètica, des de la transparència, en definitiva, valors que volem també per aquest nou país i per aquesta república per la que estem treballant tots i totes, i si no, almenys una majoria molt sòlida d'aquesta cambra. I realment la resignació no és una opció. Com diu moltes vegades el president del grup parlamentari de Junts pel Sí, no forma part del nostre llenguatge. La resignació no forma part del nostre llenguatge. Nosaltres ens movem estrictament en el marc legal, absolutament democràtic i sostingut per tantes i tantes persones com és el mandat del 27 de setembre. I això és el que el repartiment de tasques i el repartiment de responsabilitats que ens hem marcat està fent aquest govern. Està fent aquest govern combinant la necessària dedicació al dia a dia, als assumptes, a les necessitats de les persones i de la ciutadania, contemplant una agenda social que és potent, una agenda social que està precisament al servei d'aquesta ciutadania. Entenem que la independència és l'instrument precisament per poder servir a les persones i que l'agenda social, les prioritats d'ordre social, sanitari, educatiu, d'habitatge del conjunt de la ciutadania ocupa la màxima prioritat
tant pel que fa a les hores, a les agendes i als esforços del conjunt d'aquest govern. Segur que en la segona part de la meva intervenció podré continuar donant resposta al seu plantejament. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Joan Garriga. Gràcies, presidenta. Bé, d'entrada dir-li que no dubto que les agendes i el treball i la dedicació que pugui fer el govern sigui del... El problema està en si l'encertem o no en aquest treball i si aquest treball és l'adequat per les fites polítiques que ens hem proposat i que, a més, aprofito també per dir que és bo que reconeixem públicament, i a algú li pot semblar repetitiu, però ho hem d'anar fent públic contínuament, aquest compromís que tenim amb el país i sobretot amb el mandat que va sortir del 27 de setembre. És a dir, és un mandat que li hem de saber donar sentit i, a més, jo crec que amb això hi coincidiríem inclús els grups polítics o grups parlamentaris que no estan per aquest mandat. És a dir, la necessitat de fer creïble tot allò que aquest Parlament aprova. Crec que és obligació de tots els grups parlamentaris, no només d'aquells que han tingut o tenen una majoria parlamentària per tirar endavant, sinó tot allò que s'aprova en aquest Parlament ho hauríem de fer creïble. I en aquest sentit, independentment que no coincidirim amb les interpretacions o on ens ha conduït aquesta transició, però en aquests moments el que ens interessa davant el repte important que tenim és això, la credibilitat que puguin tenir els nostres compromisos. I en aquest sentit pensem que ens hem de creure que aquest Parlament és sobirà i que pot endegar lleis i accions polítiques que repercuteixin no només en aquest mandat, sinó en el dia a dia de la gent. El tema per nosaltres continua sent una qüestió de no perdre la credibilitat que puguem tenir en allò que proposem i fem dins i fora, però sobretot dins d'aquest Parlament. I serà en aquest sentit que presentarem les propostes de resolució a la moció que se'n derivi d'aquesta interpel·lació i que faran referència tant a la declaració 1/11, crec, d'aquest Parlament com dels seus annexos o el desplegament dels seus annexos. Propostes que volem que s'entenguin, que ajudin a fer creïble el que aquí fem, aprovem o proposem des d'aquest Parlament. Perquè les prèvies que tenim no ajuden en aquest sentit, no ajuden. Recordant una mica amb els companys, tenim mocions aprovades al febrer del 2014, i no faré la llista molt llarga perquè tampoc tinc temps, però coses aprovades per 114 vots a favor, amb quasi tots els grups, com és la llei Mordaza, i en aquests moments encara tenim dubtes si acceptem o no acceptem el seu règim sancionador. Tenim temes com el de l'atenció sanitària a les persones que viuen a Catalunya, aprovada per àmplia majoria també amb una resolució del Parlament de juliol del 2015, i encara en aquests moments no sabem si estem o no complint aquest mandat del Parlament. Tenim temes com la llei Gallardón de l'avortament, també aprovades, i dic aquelles que van tenir un ampli recolzament parlamentari, aprovades al febrer del 2014, i encara en aquest tema nosaltres tenim dubtes sobre on situem la corresponsabilitat del govern en tot aquest tema. I com aquestes, el desplegament de la 24/2015, etc. És a dir, que hi ha unes prèvies que no ajuden a la credibilitat. I la millor resposta per nosaltres, als envits que poden venir i que venen per part de l'Estat, és precisament fer creïbles i reals els acords presos en aquest Parlament d'inici d'un procés constituent no subordinat. I aquesta resposta cal escriure-la i donar-la a conèixer el més aviat possible, o millor encara, cal situar-la urgentment i degudament en l'agenda política del nostre país. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera senyora Neus Munté. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, m'agradaria que creiés sincerament amb la voluntat d'aquest govern i amb la seva credibilitat quan parlem amb tota contundència del seguiment fil per randa del full de ruta que ens hem marcat. El compliment de tot allò que aprova aquest Parlament
o, en definitiva, de tot allò que tira endavant aquest govern, sigui de la matèria que sigui, depèn única i exclusivament de la nostra voluntat política. I aquesta voluntat política hi és tota, senyor diputat, li ben asseguro. Vostè ha posat exemples de qüestions, totes elles importants, des d'un punt de vista democràtic i social. Parlava de l'atenció sanitària a les persones que viuen a Catalunya. Avui mateix el conseller de Salut, el conseller Comín, anunciava mesures per tal de desenvolupar aquest principi que ens creiem i que desenvolupem des de fa molt de temps a Catalunya, no escoltant i no fent cas de quines eren les extremes limitacions que sempre hem denunciat i sempre hem criticat de manera contundent, que sí, en canvi, va imposar el govern del Partit Popular a nivell de l'Estat, com vostè coneix perfectament. Voluntat política total a l'hora de desplegar la llei sobre emergència habitacional que va aprovar aquest Parlament i en el que hi va haver, crec, una molt bona feina i un acord amb un temps rècord entre els propis promotors de la ILP, impulsors d'aquesta iniciativa, els grups parlamentaris i el govern, precisament per tal de facilitar que les persones en situació de perdre el seu habitatge o en situació de vulnerabilitat en general poguessin acollir-se a les diferents mesures que ha anat aprovant aquest govern. No reiteraré els debats o els que vam fer ja l'altre dia, fa aproximadament una setmana, en el debat monogràfic sobre la situació de pobresa, en el sentit de com aquest govern, com no pot ser d'una altra manera, prioritza aquesta agenda social i aquesta prioritat social. I això es fa palès en els pressupostos i els convidem una vegada més, no a vostès, a tots, al conjunt de la cambra, a prendre molta atenció pel que fa al proper debat quan es produeixi de pressupostos. Allà és on realment hi trobaran les prioritats polítiques i socials d'aquest govern. Però jo insisteixo que en matèria d'agenda nacional, tan intrínsecament lligada a la social, però pel que fa als compromisos del full de ruta sobiranista i que se'n deriven de totes aquelles declaracions també polítiques aprovades en aquest departament, la voluntat d'aquest govern, així com dels grups parlamentaris que li donen suport, és la de complir-los fil per randa, perquè entenem que aquest és el compromís que hem assolit amb la ciutadania, perquè ens avala un mandat democràtic i no hi ha res més potent i no hi ha res més legítim que un mandat democràtic. I per tant, on hi hagi aquest mandat democràtic, moltes altres coses són sobreres i moltes altres coses no ens fan tremolar les cames, senyor diputat. Vull que tingui clar que precisament són 4 els responsables polítics d'aquest país que estan sent investigats i que són acusats per un delicte de desobediència i no ens tremolen les cames a l'hora de dir que defensarem fins al final la legalitat i la legitimitat del que estàvem, del que estem i del que continuarem fent, des del govern de Catalunya i des d'una majoria tan sòlida com la que té aquest Parlament. Per tant, estarem amatents a la seva proposta, a la seva moció. Evidentment la discutirem, l'analitzarem, però el més important de tot és el contingut de tot allò que estem fent, de tot allò que ens plantegem, que no ens desviem ni un mil·límetre, insisteixo, d'aquest compromís que hem contret amb la ciutadania i que aquest govern, perquè és ara en boca de qui hi parlo, ho té molt present amb la seva acció del dia a dia. També quan estem treballant per millorar la situació social de tantes i tantes persones. Enfront un Estat, enfront un govern, enfront un Tribunal Constitucional que està precisament entestat a aconseguir tot el contrari. Però li asseguro que per part nostra no quedarà i no se n'en sortiran. Moltes gràcies.